En aquest treball, el treball de la meva vida, us explicaré totes les anècdotes que m'han passat a la meva vida personalment i familiarment, tot explicant any per any i tot explicant. Bé, quasi tot el més rellevant. He estat un bon temps treballant, així que espero que us agradi i passar una bona estona. L'any 1999 vaig néixer, el dia 23 de març a les 10 hores i 0 minuts, a la clínica de Vic. Vaig pesar 4 quilos i 200 grams i vaig medir 54 centímetres i mig. A la meva mare li van haver de fer cesària perquè jo no volia sortir i el metge va dir que m'havien de treure. Tota la meva família va estar molt contenta perquè vaig ser el primer nebot de part de mare en néixer. I els meus pares estaven molt emocionats. De l'àmbit social, el 1999 Naruto es comença a publicar-se en mans de l'editorial Shueisha, l'edició japonesa Shonen Jump. Se'n recopilen 46 volums. L'any 2000. L'any 2000 també va ser molt important perquè va néixer la meva germana Lia. És un any més petita que jo. Va néixer el dia 10 de juliol. Tota la meva família també va estar molt contenta. Jo sempre jugava amb ella i quan ella es posava a plorar, jo també, perquè no sabia què li passava. A l'àmbit social, el president de Microsoft, Bill Gates, llença la venda, llença la gent, surt a la venda el nou sistema operatiu Windows 2000. L'any 2001 va ser especialment tranquil per a tota la família. Ai, perdó, m'he deixat una cosa del 2000. Que vaig començar la guarderia a Calldetenes. I m'agradava molt anar-hi, tot que els primers dies plorava perquè no hi volia anar. I érem uns 20 a la classe i el meu millor amic era l'Eudald Jovany. L'any 2001 va ser especialment tranquil per a tota la família, però ens havíem de preparar per a tots els anys que vindrien després, amb casaments, naixements dels meus cosins, comunions, batejos, etc. El setembre d'aquell any va ser el primer any que vaig pujar en avió. Va ser per anar a veure la meva família de Granada, amb els meus pares i la meva germana. Aquest any el meu pare i el meu tiet em van acabar un quad fet per ells, quad petit, i el vaig disfrutar molt i m'agradava molt anar-hi amb ell. Al setembre, els atemptats simultanis a les Torres Bessones de Nova York. El cap d'Al-Qaeda, Osama Bin Laden, és que ho organitza. I llavors, a l'octubre, Estats Units i els seus aliats invadeixen Afganistan. L'any 2002 va ser molt mogut perquè van passar moltes coses diferents. Va ser l'any que es van casar els meus tiets, en Toni i la Montse. Jo me'n recordo que hi havia una carpa molt grossa muntada al parat de casa i quan vam fer el sopar, i a mi, jo vaig posar una taula, és una anècdota, jo vaig pujar una taula, era petit, i em van donar un micròfon i em vaig posar a cantar la cançó d'en Marco i tothom va riure. També es van casar uns meus tiets de Granada, un germà del meu pare, es diu Antonio, la seva dona, la Maribel, i vam anar al casament a Granada, però jo no me'n recordo de gaire. Aquell any la meva família va deixar el restaurant a Morilla perquè la meva àvia es jubilava, ja portava 40 anys portant-lo i això. Personalment també va ser un bon any perquè vaig començar a P3 aquí a l'escola.
El primer dia me'n recordo que em vaig posar a plorar perquè no em volia quedar, però al final em vaig anar adaptant. La meva mestra era la Teresa i la meva mestra era la Teresa i m'agradava molt. Vaig començar a P3. Per a mi una de les coses que em fa més il·lusió és que vaig tenir la meva primera moto. Me la va regalar el Pare Noel quan tenia 3 anys. Per Nadal, un Pare Noel la nit de Nadal. I la portava conduint-la ell. I em portava l'equipatge, això. L'àmbit social, l'any 2002, comença a circular la moneda d'euro en 12 estats de la Unió Europea, deixant enrere la pesseta aquí a Espanya, perquè els altres països és una altra moneda. L'any 2003, la meva germana Adriana també va començar aquí a l'escola i jo sempre estava molt pendent d'ella i això. La meva tieta Carme, que nosaltres li diem Ganga, que quan jo era petit no sabia dir Carme i li deia Ganga. I s'ha quedat amb Ganga, doncs que si durant el treball us dic Ganga, enteneu que és la Carme que jo sempre dic. Vivia a Madrid i vam anar a fer-li una visita i vam aprofitar per veure la ciutat. El meu pare, la meva germana, la meva mare i jo. L'any 2003, la resta de l'any va ser molt tranquil, no va haver-hi res més important. L'any 2003, Fernando Alonso es proclama el pilot més jove en guanyar una cursa de Fórmula 1 amb tan sols 21 anys i el primer pilot espanyol en guanyar una cursa de Fórmula 1. 2004 es va casar la meva tieta, la Carme, la Carme. És la germana més petita de la meva mare i es va casar amb la meva tieta, amb Bruno. Aquell dia va ploure molt, però tot i així va ser molt divertit. Aquell any mateix va néixer un meu cosí de part de mare i una cosina de part de pare. El meu cosí de part de mare es diu Pau, va néixer el dia 5 d'abril i és fill d'Antoni Lamons. I la cosina de part de pare es diu Helena, és filla de l'Antoni i la Maribel i va néixer 2 dies després d'en Pau, es porten 2 dies. I va ser el dia 7 d'abril. Social, a Madrid succeeixen els atemptats de l'11M, que l'11M vol dir el dia 11 de març, se li diu 11M, i uns terroristes de nacionalitat marroquí col·loquen 12 motxilles bomba en 4 trens de cercanías que es dirigien a l'estació de Tocha. Moren 191 persones. L'any 2005 vaig començar un cicle inicial, primer, i aquell any es va casar el meu tiet Sergi. És el germà més gran de la meva mare. El casament va ser a Susqueda, un poble que hi ha després de Petar, però es va casar amb l'Iber, ara coneixeu. El casament va ser a Susqueda, però la festa la vam celebrar aquí a Sau. És el germà més gran, però no sé l'últim a casar-se. I es va casar, ja us ho dic, igual que el casament de la meva tieta, els nens, durant tot el sopar i fins que s'acabés el ball, els nens que hi havia, ens va cuidar la Sol. La Sol de menjador ens va cuidar. El 2 d'abril de 2005 va morir el papa de Roma, Joan Pau II, víctima de septicèmia després de diverses hores d'anys. Després ja podreu veure. El juny de l'any 2005 vam anar per primer cop a PortAventura, a passar 3 dies. Va ser molt divertit, perquè vam pujar a totes les atraccions que vam poder i a part, ja que era estiu, vam poder pujar a totes les atraccions d'aigua. I ens ho vam passar molt bé. Vam anar amb el meu pare, la meva mare, l'Adriana i jo. El 25 de juny va néixer una cosina, la germana de l'Helena i fill de l'Antoni i la Maribel,
el dia 25 de juny i es diu Marta. I el dia 29 d'octubre va néixer una cosina d'aquí, la germana d'en Pau, filla d'Antoni i la Montse, i es diu Jana. El 29 d'octubre. I el del social, el Futbol Club Barcelona, el Barça, va guanyar la seva segona Copa d'Europa contra l'Arsenal, a l'estadi de Francs. El 18 d'abril de l'any 2007 va néixer en Dina. No cal que us expliqui gaires coses d'ell perquè ja m'anireu coneixent. Va néixer el dia 18 d'abril. El dia 18 d'abril, i el fill d'en Sergi Lamèrica, ja ho sé. Aquell any vam anar a Màlaga a conèixer on havia nascut la meva àvia, la d'aquí, la Meli. També li diem Meli, però es diu Carme. I ens va agradar molt perquè és similar a Sau, té unes muntanyes molt altes i un pantà que es diu el Pantano del Chorro, i ella va néixer en una casa per allà amagada i això. El social, el ciclista madrileny Alberto Contador es va proclamar el campió del Tour de France. L'any 2008 va néixer la meva cosina Martina, que és la germana d'en Dida. Va néixer el dia 26 de gener. I el dia 31 de maig va néixer el meu cosí, que es diu Joan, és fill d'en Bruno i la Carme i germà de la Maria. I també m'he deixat que l'any 2007 l'any 2008, no, és que m'he confós, la Martina no havia nascut, és la Maria. L'any 2008 va néixer la Maria, el dia 6 de maig, és filla d'en Bruno i la Carme. Al maig el meu germà i jo vam fer la comunió, aquí a Sau, i van venir els meus avis de Granada, i em va agradar molt tenir-los aquí uns dies, perquè ens ho vam passar molt bé, i vam fer excursions, els hi vam ensenyar això, i molt bé. Al setembre vam anar a Euro Disney, que és el regal que ens van fer els nostres pares de la comunió. Vam anar a passar 3 dies a Euro Disney. Ens va agradar molt, vam veure els personatges, vam pujar a les atraccions, i molt bé. El social, el vol 5022 de la companyia aèria Spanei es col·lisiona o s'accidenta al poc temps d'enlairar-se i moren 150 persones. Els fets passen a l'aeroport de Barajas, a Madrid. Ara sí. L'any 2009 va néixer el meu cosí Martí, germana d'en Dira i fill d'en Sergi Lamèrica. Va néixer el dia 26 de gener. I el dia 31 de maig va néixer el meu cosí, que es diu Joan, i és fill d'en Bruno i la Carme i germà de la Maria. Aquell any mateix va venir a passar 10 dies un meu cosí de Granada que es diu Mas. Ens ho vam passar molt bé perquè vam fer un casal d'estiu al Club Nàutic, que vam fer piragüisme, anar a la piscina, esquí aquàtic, ens ho vam passar bé. Al setembre vam llogar una autocaravana i els meus pares, l'Adriana, la meva àvia i jo, vam anar a fer una ruta pel nord d'Espanya, diguem-li així, se diu Huesca, Navarra, La Rioja, Castella i Lleó, etc. L'àmbit social, el dia 20 de gener, Barack Obama es va proclamar en el 44è president dels Estats Units. Va ser el primer en ser de color marró, diguem-ne. De color, això. I substituint en George Bush. L'any 2010 va ser molt divertit. Una de les coses que em va agradar més és que vaig començar un curset d'esquí a la Molina, amb el club esquí. I, bueno, jo en comptes de fer esquí feia snowboard. No sé, Tota la família vam preparar una festa sorpresa a la meva mare
perquè va fer 40 anys i vam convidar amics, familiars i els seus germans li van regalar un viatge a Lisboa, anar a passar 3 dies a Lisboa i vam anar, hi havien d'anar el meu pare i la meva mare, doncs vam acabar anant els 4, la dia del meu pare, la meva mare i jo. Va ser molt divertit, ens vam passar molt bé. Aquell any mateix la meva àvia, la meva mare, el meu pare, la meva germana i jo, i la meva mare, vam anar a passar uns dies a Carcassonne, que és un poble que hi ha al sud de França, i vam dormir en un petit hotel, casa de turisme rural, i pel dia vam anar a visitar el poble. Al setembre vaig començar 6è aquí a l'escola Vilanova Sau. Vaig trobar a faltar una mica els més grans, sobretot adults. L'àmbit social, el gener de 2010, va haver-hi un terratrèmol a Haití de 7 graus a l'escala de Richter i van morir milers i milers de persones. Va estar un desastre. L'any 2011